Hola companys, com bé sabeu, soc Marc Oliver, el vostre agent immobiliari. Avui us vinc a presentar el pis 4 habitacions amb novetat que ens ha entrat aquest octubre a la nostra immobiliària. Ens veiem aviat. Doncs molt bé companys, ja us he presentat el pis, com ja sabeu truqueu al 973 10 22 86 i us atendrem totes les vostres trucades i us ajudem a trobar el vostre immoble. Ens veiem aviat!